i en geològics interns. Ara som al grup. Estan part la Natàlia, l'Àlex i la Martina. I jo que soc l'Àster. Som creadors de relleus. Poden crear serralades, oceans, terratrèmols i erupcions volcàniques. El moviment interior de la Terra provoca grans canvis en l'escorça terrestre. La placa tectònica és una de les parts mòbils que la segona capa és més superficial de la Terra. Un volcà és una esquerda de l'escorça per la qual surt roca fosa de l'interior de la Terra. Aquesta és una foto d'un volcà. Quines són les parts d'un volcà? Les parts d'un volcà són cràter, conavertís i fumarola, volcà fagal, la bandolida, focus i bandolida. I per últim, con. Ara us farem unes preguntes. Què poden formar els agents geològics interns? Terratrèmols. Què més? Adri. Volcans. Mar. No. Això també. Diego. Erupcions. Sí, erupcions volcàniques. Alexandra. Serralades. Sí. I fins aquí la nostra exposició. Si teniu alguna pregunta, la podeu dir. Hola, bon dia. Som el grup del el globus terraqui, els mapes i els plànols. I que som l'Àngel, el Carlos i jo, jo que sóc el Pau. I la Carla i el Dida, que no han vingut. I ara us passo al meu company, Àngel. Com ens podem orientar? Primer hem d'agafar les referències del nord. Vale, ho podem repetir? És que se m'ha oblidat una cosa. Hola, bon dia. Nosaltres som el grup del globus terraqui, els mapes i els plànols. Que som l'Àngel, el Carlos i jo, que sóc el Pau, i la Carla i el Dida, que no han vingut. I ara us passo al meu company, Àngel. Com ens podem orientar? Per determinar el nord hem d'agafar la referència del sol. També es pot comprovar clavant un pal a terra i veure en el moment que el sol està més alt. El sol surt per l'est i es fica per l'ull. Ara et passo amb el meu company, Pau. La llegenda. La llegenda d'un mapa és com... són tots els símbols convencionals que surten als mapes, com ara rius, carreteres, embassaments, etc. Llavors passo amb el meu company Àngel. L'escàlegra ha ficat una línia graduada i cada segment ens indica els metres o quilòmetres que hi ha en la realitat. L'escala depèn fonamentalment de l'ús que tindrà. L'escala condiciona la precisió dels detalls dels mapes. Ara passo amb el meu company. Els mapes i els plànols. Els mapes i el plànol són representacions reduïdes d'una part de tota la superfície terrestre. Ara us passo mal. I aquesta ha sigut tota la nostra exposició. Esperem que us hagi agradat i si voleu dir alguna pregunta, les respondrem amb molt gust. Hola, bon dia. Som el grup de les línies imaginàries de la Terra. I el nostre grup està format
l'Elsa Puyol, el Marc Ramírez, el Cidi, l'Anili i jo, que sóc el Sergi. Què són? Són per tal de situar punts i utilitzar línies imaginàries. I per a què serveixen? Serveixen per dividir la Terra en quatre parts, nord, sud, est i ost. Què són els meridians en paral·lels? Els meridians són circunferències, els paral·lels també són circunferències. Aquí tenim un exemple dels meridians, que són les línies que estan en vertical i els paral·lels, que són els que estan en horitzontal. I fins aquí la nostra exposició. Tinc una pregunta per vosaltres. Quants tipus de línies imaginàries hi ha? Esther. Quatre. No. Hi ha dos tipus de línies imaginàries.